L'Associació de Veïns del Centre Històric organitza diferents activitats durant aquest estiu amb l'objectiu de conservar les tradicions i atansar-les a la resta de la ciutat. Aquest diumenge al vespre es va celebrar la tradicional festa dels fanalets que enguany, com a novetat, comptava amb el primer concurs de fanalets i en el qual han participat una trentena d'inscrits. Els fanalets han estat exposats als comerços del centre històric i en el marc de la festa s'han donat a conèixer els guanyadors. La festa dels fanalets va estar amenitzada amb música en directe a càrrec dels ministrius de Lleida i una ballada de gegants amb Lo Sereno de Balaguer. Tot seguit una cercavila pels carrers fins a l'església del Miracle on el glosador Jordi Vives va explicar als assistents la llegenda de Sant Jaume. Sant Jaume vindrà de molt lluny. Novament la cercavila va retornar a la plaça de Sant Jaume amb un ball fi de festa. Des de l'Associació de Veïns del Centre Històric, Jaume Marvà ha explicat que la festa ha recuperat enguany la normalitat després de celebrar-se l'any passat encara amb restriccions. Ha destacat, però, que ha participat menys gent respecte a anys anteriors, possiblement per la calor que feia. Enguany hem reprès amb el programa normal, demà tornem a tenir les sardanes, per tant ja tenim, a més, enguany capital de la sardana, tocar i reprendre les sardanes. Estem contents, sí que és veritat que amb la calor s'ha notat potser una baixada respecte a la gent que venien abans de la pandèmia. Fins i tot algú ha dit de fer-ho més tard, per tant no descartem fer-ho més tard. De fet, els fanalets amb la llum de la nit segurament quedarien molt xulos, però això és una cosa que hem de consensuar també amb els comerciants. Fa molts anys que ho fem a les 8 del vespre, a la festa dels fanalets, però bueno, se n'està parlant perquè enguany sí que la gent mos ho ha dit, que escolta, feia molta calor. Aquest dilluns els actes han continuat amb la Diada de Sant Jaume, que ha comptat amb una ballada de sardanes amenitzada per la colla Santa Maria de les Franqueses i una missa a la capella de Sant Jaume i la benedicció dels pelegrins. Les activitats organitzades per l'Associació de Veïns del Centre Històric continuen el dissabte dia 30 de juliol a 2:15 de la nit a la plaça Sant Salvador amb un concert d'havaneres a càrrec del grup Arrels de la Terraferma. L'associació també ha organitzat dues activitats més al mes d'agost. El dissabte dia 6, a la plaça Sant Salvador, se celebrarà la tradicional missa i esmorzar de germanor. Les activitats es clouran el dilluns dia 8 d'agost amb la festa dels anicets a la plaça de Sant Domènec.